Bon dia, jo sóc Raquel Núñez i el meu projecte Natura és Introducció a la Biologia Cel·lular. Aquests són els blocs que anem a veure en aquest projecte. En primer lloc, els continguts a transmetre es troben enmarcats en l'àmbit de la biologia cel·lular, un tema prou ampli i complex per la qual cosa s'han simplificat els conceptes principals a nivell de primer d'ESO, començant per què és una cèl·lula i quins tipus de cèl·lules hi ha, per a la distinció de les quals és imprescindible conèixer els seus respectius orgànuls i quines són les funcions que exerceixen aquestos dins de la cèl·lula. Per tal de donar una vista més ampliada i avançada, veiem també els distints tipus de cèl·lules que podem trobar al nostre cos, per exemple, l'osteòcit, la neurona i la cèl·lula muscular, i les seues respectives característiques i com aquestes es comuniquen per a permetre el correcte funcionament del nostre cos. Aquest és el plantejament que es va fer del projecte que consta en quatre parts en les quals els alumnes són els protagonistes i participen de forma activa en el seu propi aprenentatge, propiciant així la seva independència a l'hora d'aprendre. En primer lloc, es va realitzar una aplicació web online amb tota la informació que es volia transmetre als alumnes. Es va plantejar l'aplicació per a que fos interactiva i compatible amb totes les plataformes, com tablet, telèfon mòbil i ordinador, i tots els sistemes operatius. Es va escollir aquest medi de transmetre la informació per tal de connectar amb els xiquets, els quals tenen la tecnologia present al dia a dia. L'aplicació té tres blocs principals. El primer bloc blocs didàctics, es dóna la informació pertinent sobre les cèl·lules estructurades en tres blocs. En primer lloc es tracta les, els diferents tipus de cèl·lules, eucariota, procariota i vegetal, on s'inclouen les descripcions necessàries de cadascuna i els alumnes poden clicar damunt dels orgànuls per a veure la seva estructura i funció corresponents. A continuació es troba el bloc de les diferents cèl·lules del nostre cos i les seues característiques. I en un últim lloc, com aquestes s'integren per a permetre una resposta coordinada als estímuls tant interns com externs. El següent recurs de l'aplicació és el bloc Posa't a prova, on es planteja una mena d'aventura gràfica on l'alumne participa en una historieta on ha de salvar el món contestant una sèrie de qüestions del que ha aprengut en l'aplicació. En últim lloc, tenim l'apartat de recursos extra, on tenen recursos de realitat augmentada i una taula resum per als xiquets que tinguen més dificultats. A continuació es va plantejar un xoc de cartes realitzat pel propi alumnat de primer d'ESO tras un procés de recerca i correcció d'informació. Així va sortir un xoc competitiu per a dos jugadors en el que es posen les cartes de definició dels orgànuls cap amunt de la taula i es revela una fotografia d'un orgànul. El primer que agafe la carta que correspon a la definició de la imatge guanya. La tercera activitat va ser dirigida a primària i constava d'un conjunt de xoc sobre les cèl·lules. En primer lloc va ser un dominó, on els alumnes tenien que relacionar el nom de l'orgànul amb la seva imatge. Després es va fer un encreuat, on llegint la definició de l'orgànul havien d'escriure el nom que li corresponia, relacionant així el nom amb la funció. Després es va plantejar un memory per a posar a prova la memòria dels alumnes per a tal de relacionar el nom donat en la primera activitat amb la seva corresponent definició de la segona activitat. I en últim lloc, van jugar a un trencaclosques només per tal d'introduir el concepte que existeix en diferents tipus de cèl·lules al món. Amb aquesta informació es va realitzar una gincana a l'institut on se'ls va donar als alumnes de primària una esfera que representava una cèl·lula i havien d'anar a les diferents estacions ubicades en diferents aules a respondre als enigmes corresponents de cada orgànol. Per exemple, amb l'enigma «si a la cèl·lula vols entrar, per mi has de passar», si responia en la membrana plasmàtica, guanyaven una imatge d'aquesta per apegar-la a la cèl·lula i el seu objectiu era completar tota la cèl·lula amb els seus orgànuls corresponents. Per tant, d'ampliar aquesta experiència es va realitzar una excursió a alguns dels recursos didàctics més interessants i atractius de la Universitat de València, el servei de microscopia i el museu. Amb aquest projecte es tracta d'avivar la flama de la curiositat d'aquests xiquets i xiquetes que podrien ser els nostres futurs investigadors. Tot això gràcies a aquests projectes Natura en els quals nosaltres comencem aprenent i acabem jugant amb l'esperança que ells comencen jugant i acaben aprenent. Això és tot, moltes gràcies per la seva atenció i així teniu el codi QR per tal d'accedir a l'aplicació.